¡Bienvenidos a la Puzzolana! És la imatge del dia. Poc abans de la mitjanit, el pavelló a fosques de la Fira de Mostres amaga l'atenció de milers d'internautes. A les 12 en punt, censes oficialment la Campus Party, se seten 145 hores seguides de connexió a internet, en les que ja s'ha convertit en la trobada d'este tipus més important del món. Més de 5.500 bojos de la informàtica naveguen alhora en estos moments a la Fira de Mostres de València. És l'edició més ràpida i la més multitudinària de la història de la Campus Party. Així es posava en marxa la Campus Party, com es podrien dir, una llarga marató on els internautes tenen una oportunitat única de compartir coneixements i de navegar a una velocitat de rècord. Hi ha més de 5.500 joves acampats a la Fira de Mostres de València. Majo Escuder, bon dia. Quin és l'ambient d'aquest primer dia de Campus Party? Hola, bon dia, Marian. Però la veritat és que l'ambient és absolutament excel·lent ja en aquests moments. Només cal veure el que tenim a la nostra esquena. Això és tan sols una part dels dos pavellons que ocupen els més de 5.500 internautes que participen en guany en la Campus Party. Avui, com tu dius, s'han encetat ja les activitats paral·leles. Ha sigut al Museu de les Ciències Príncep Felip, fins allí s'ha desplaçat Neil Armstrong, qui ha descobert una placa commemorativa de la seva presència a la ciutat de València. Ho ha fet acompanyat del president de la Generalitat, que a nit era l'encarregat de donar la benvinguda per videoconferència a tots els participants en l'edició d'enguany de la Campus Party. Espero que en esa frontera entre el presente y el futuro sepáis sacarle el máximo provecho a esta enorme oportunidad que os vuelve a brindar Campus Party. Que tengáis un feliz viaje y que todos los descubrimientos los pongáis al servicio de la sociedad. De la sociedad de la globalización, de la sociedad planetaria que conformamos toda la humanidad. Y como viene siendo además una tradición, apagad vuestras máquinas porque comienza la cuenta atrás. Neil Armstrong ha sigut, sens dubte, el protagonista del dia si a la Campus Party. Si fa 36 anys era, com diem abans, el primer home a aixafar la Lluna, avui ha sigut el primer astronauta a participar a la Campus Party. Este és Neil Armstrong, ara fa 36 anys, xafant per la Lluna per primera volta en la història de la humanitat. I este és Neil Armstrong, avui, parlant de la Campus Party instal·lada en la ciutat de les Arts i les Ciències de València este matí. Quan jo encara no havia nascut, aquest home ja s'havia passejat per la Lluna. El 1969, Neil Armstrong va ser el primer home a aixafar la Lluna. Avui, el 26 de juliol del 2005, ha aixafat per primera volta els carrers de València. És el plat fort de la Campus 2005. Molts inscrits han vingut expressament a l'edició d'enguany per sentir la seva conferència. Alguns, fins i tot, han pogut preguntar-li cara a cara alguna curiositat. Maria és de Madrid, és aficionada a l'astronomia i ha vingut a València només per poder veure Neil Armstrong. La seva il·lusió i la de molts altres participants de la Campus s'ha complit este matí. Soy aficionada a la astronomía desde pequeña prácticamente. Y desde que vi que Neil Armstrong venía a Valencia y la Campus Party lo iba a traer, pues me apunté ahí precisamente para verlo. He venido esta mañana a ver a Neil Armstrong porque ha sido un mito histórico, ha marcado una época muy importante y ha sido el primer hombre que ha pisado la Luna. No és una estrella de cine, però l'expectació és la mateixa. La visita és molt ràpida, però no ha defraudat els seus fans. L'astronomia té més activitats així a la Campus Party. Esta vesprada els internautes tindran oportunitat de veure en directe el nou llançament del Discovery. Recordem que fa dues setmanes es va intentar llançar, però n'hi hagué una errada en un sensor i va ser impossible. Esta vesprada ho tornaran a intentar des de Cap Canaveral i si l'horatge no ho impedís, en teoria hauria d'eixir bé. Serà a les 4 i mitja i els internautes, com els diem, podran participar. Això pel que fa a l'astronomia, però n'hi ha més tallers així, més activitats paral·leles, i una de les que més està interessant, tant als internautes com als mitjans de comunicació que estem concentrant-nos així, és la robòtica. A l'estand disposat per a aquest aspecte està la nostra companya Carmesina Fran per contar-nos quins són els invents que anem a poder conèixer en aquest estand. Carmesina. Molt bon dia, Majo, així a l'espai de la robòtica, un àrea, un espai que s'estrena en guany. La veritat és que ha sigut un matí
quasi de ciència ficció. El primer que hem pogut veure ha arribat des d'Anglaterra, és el professor Warwick. Ell ens ha demostrat com només amb les ordres del cervell, en un futur no molt llunyà, podrem fins i tot conduir cotxes, però no només això, també ens ha deixat provar un dels seus invents que ha inventat per a que els invidents puguen moure's lliurement pel carrer esquivant ells mateixa tots els objectes. I ara diu que treballa per connectar les ments, i vos assegurem que això que ens ha dit no és un argument de pel·lícula. La cara més amable d'aquest espai de robòtica la trobem així. És este robot que veuen així al meu costat. Li diuen Magui i anem a provar a veure si amb un poc de sort els pot saludar. Bon dia, Magui. A despertar-se. Bon dia a tots els que ens veuen per parlant-nou. Ja els ha saludat. És un robot, com podríem dir, d'anar per casa a nosaltres. Només apretant-la un poc, ella és capaç de seguir-nos, hem d'anar poc a poc, perquè això sí, encara està en estudi, i va encara un poc, caminant un poc perduda. Este robot està investigant-lo encara i projectant-lo els estudiants i el catedràtic de la Universitat Carlos III de Madrid. Nosaltres voldríem preguntar-li quina funció té este robot, Magui. Bueno, es un robot hoy por hoy todavía en fase de desarrollo, estamos investigando con él y el objetivo es empezar a tener robots que podamos meter en nuestras casas, en nuestros entornos domésticos, en nuestras oficinas, en principio realizando funciones muy simples que pueden ser de entretenimiento, de vigilancia, ayudar al aprendizaje a lo mejor de nuestros hijos. Pero en un futuro, pues, y todavía nos falta mucho, pues probablemente nos iremos acercando a esos robots que todos conocemos de la ciencia ficción. Moltes gràcies, Miguel Ángel. Bueno, nosaltres ens quedem així, majo, amb la nostra companya Magui, i fixa't bé en la seva cara, perquè ja ha sentit el professor tard o d'hora, acabarà siguent una més de les nostres cases. Ens fixarem, la veritat és que de moment sembla futurista, i el ben cert és que la Campus Party de la IMAT és més quotidianes que ells, tot el món que ve així ve a aprofitar el temps, però n'hi ha voltes que tant volen aprofitar-ho que acaben esgotats. Algo així és el que ha vist un equip de Canal 9 durant tot el matí. Arranca el primer dia de la campus. Les conseqüències de la nit inaugural ja es noten. Després de tota una nit frontal a l'ordinador, el matí comença tranquil. Els que més han descansat tornen de nou a les seues cadires i la resta continua, de moment, descansant. I és que al pis de baix molts dels assistents encara s'amaguen a les tendes, però este silenci es trenca quan pugem al pavelló 3 de la fira. Dormir és necessari per a prendre forces, encara que no és l'únic sistema per a recuperar l'energia. Estava ahí en l'ordenador, y he visto esto, y he venido para acá, he probado esto. Pero voy a ver más allá que da, esto tiene mucho efecto. Tampoc no falta un bon entrepà, un carregament variat i fins i tot un pernil. El resto de la semana, si se acaba, nos queda la paletilla. Carregades les bateries, els internautes s'afanyen per tal d'aprofitar les hores d'esta primera jornada. Queda tota una setmana per davant, però avui ja hi ha treball per a tots. Ja ho han sentit, queda tota una setmana per davant i la Campus Party la veritat és que dona per això i per a molt més. Precisament per aquest motiu, Canal 9 continuarà estant així amb tots vostès. En la pròxima edició del Notícies 9 tornarem a connectar en directe amb la Campus Party per contar-los...